Però nosaltres avui ens volem fixar en uns altres cangurs, més productius i més digitals. 45 minuts abans, aquesta família no tenien cangur. 3 quarts d'hora més tard, n'entrava una per la porta que els salvaria de la urgència en què es trobaven i que s'ocuparia de la Júlia, la seva filla. I el més sorprenent, no la coneixien absolutament de res. La Júlia està una mica refredada. Sí. Ja vol vindre, Molt bé. Està una mica refredada i no puc anar a l'escola bressol. Aquí comença l'anomenada cangurada, un servei que s'ha gestat a través d'una aplicació de mòbil que facilita als pares una mainadera en tan sols 45 minuts. Es tracta de Cangurs de Guàrdia, una app que no només et porta a casa una cangur d'urgència, sinó que abans s'encarrega de seleccionar les professionals. Teníem solucionat el problema de que teníem una persona amb 45 minuts a casa, però clar, quina persona era, no? Això és el que ens preocupava més, no? Qui vindrà a casa, qui es farà càrrec de la nostra filla. Tenim un procés de selecció extens que té 7 passos importants, però els 4 més importants que la família valora més i que nosaltres també és la seva formació acadèmica vinculada als nanos. Ens pugen el certificat de delictes penals, ens donen referències professionals, 3 com a mínim, i nosaltres ens truquem. I després, també molt important, després de cada cangurada, la família sempre avalua la cangur. Tota aquesta documentació ens la pugen a la pàgina web i nosaltres la certifiquem. Hi ha hagut algun cas, a més, de persones que ho complien absolutament tot, però en el feedback hi havia alguna cosa que, i han estat fora de Cangurs de Guàrdia. Els pares que tenen l'aplicació només cal que marquin el dia, introdueixin la franja horària en què necessiten cangur, l'adreça i la situació actual del nen o la nena. A partir d'aquí, el sistema busca la mainadera que tingui disponibilitat en aquell moment i que hi pugui arribar al cap de 45 minuts. Cada cangur té un perfil. Llavors, en aquest perfil hi posem les zones, els barris on podríem arribar en 45 minuts o menys. Sí que potser tenia un pla, havia quedat o havia de fer algun treball o coses així, i llavors he hagut de dir a últim moment, escolteu, que no puc arribar perquè m'ha sortit un cangur, els meus amics i la meva família ja saben que estic en aquesta empresa, llavors el que faig és marxar el més aviat que puc i arribar-hi. La Laia és mestra d'educació infantil i actualment està cursant l'especialitat de primària. Quan una família sol·licita un servei, rep tota la informació del nen, l'accepta i comença el compte enrere. Immediatament, els pares reben totes les seves dades. Per avui la cangurada ja s'ha acabat i la Laia torna a estar disponible per a una nova urgència.